Aquests petits jugadors del Club Petit Congrés han començat a patinar aquesta setmana i ho han fet estrenant pista coberta. La cúpula l'ha finançada l'Ajuntament i s'ha col·locat aquest estiu en una de les dues pistes de l'escola Pegaso. Les seccions d'hoquei i patinatge de l'entitat fa més de 23 anys que s'entrenen en les instal·lacions esportives d'aquesta escola de la Sagrera. A Catalunya érem, jo diria que l'únic club que està al descobert, penso que ha sigut una millora important per hoquei i després per patinatge, vull dir, per fer les proves de patinatge els exigeixen que tinguin una coberta i no podia, aquí no podíem realitzar cap prova tampoc. Sense sostre tampoc es podia entrenar si plovia. A més, el fred i la humitat de l'hivern complicaven molt els entrenaments als vespres. Tot això s'ha tingut molt present a l'hora d'escollir el tipus de coberta. Això és un tipus de coberta lleugera que compleix totes les mides de seguretat. Sobretot hem mirat molt el tipus del pel soroll. Això era una cosa que ens tenia bastant preocupats de cara als veïns. Precisament per evitar molèsties als veïns, els propers mesos s'instal·laran unes pantalles sonorreductores com aquestes a tot el perímetre de la pista. D'aquesta manera es reduirà el soroll que provoca l'impacte de les pilotes contra la tanca. També hi haurà grades. La coberta s'inaugurarà el 13 de setembre coincidint amb la celebració del tercer trofeu d'hoquei la diada.